Pubilla, la Pubilla segurament la coneixeu tots aquí al poble, una noia que la veiem cada dia o cada cap de setmana, quan sigui que ens fa falta alguna cosa per menjar. La Pubilla és la noia que tenim a la botiga, la Jana Moreno. Molt bé, Jana! Al revés, Jana, al revés. A menjar a tots de tant en tant, que per fer-hi de convidar. A part de donar-nos a menjar, de que la truquem, escolta, que necessito no sé què, que necessito no sé quantos, doncs és guapa, va venir a l'escola Ridaura i com que l'hem tornat a trobar i a recuperar, doncs aquí està, de Pubilla, i suposo que ens es representarà molt i molt bé. I tant. Digues alguna cosa. Bueno, gràcies a tots. M'agrada aquest poble perquè és molt conservador, he vist de les festes molt maques i molt ordenades. I ai, què puc dir, doncs, gràcies a tothom per... Bueno, vam obrir la botiga des d'aquell dia hem sigut molt ben acceptats i molt ben i convidats. I res, gràcies a tothom. I que segueixi la festa. I ara en Miquel la veiem, perquè una Pubilla sense un hereu és el mateix que un hereu sense Pubilla, pobret, lluiteu-lo. L'hereu. Com que jo aquest any ho he passat força malament així sol, he pensat que per la Jana era important tenir un hereu també, un hereu que fos un bon noi, un noi que ens pogués representar bé al poble, i res, vam triant una mica entre el que teníem i vam buscar el millor. I el millor en aquest cas va ser el tercer dels quatre germans del Bové, en Joel Soler. Si la banda era difícil, pla la faixa. Hosti, quina pràctica, no? Però això venia entrenat, eh? Ei! Penso que la barretina hi ha hagut algun problema, ja t'arribarà. Té barretina, eh? Però no la tenim aquí, però ja li arribarà. I la vara, que és de boix, autèntica.